Jo porto 2 setmanes així recluït i jo, per mi, encantat de la vida, perquè jo si m'ho passe bomba pintant totes les nits, conforme fa sempre, però ara amb més tranquil·litat i sense ninguna interferència. Espero que la gent es cuida molt, que intenti aprofitar aquest temps per a llegir, sobretot poesia, però si no, que llegeixi qualsevol cosa. Que miren la tele però sense passar-se'n i que es porten bé les famílies i que intenten millorar les relacions entre ells, que després ja tenen que ampliar-la a molta gent i socialitzar-se de nou. Que vagi bé. Adéu.